mateixa no està, que és el resident del Pòsit, per cedir-nos amablement este local. I segon, pues vull donar-vos pas ja als contractors d'avui. L'acte el moderarà Alejandro García, que la majoria de vosaltres el coneixereu, és el presentador i director del programa Cadafal, que dius Canal 9, i que ell mateix vos presentarà el contertulio. Gràcies i bona nit. Sí. Disculpes, la curva és una nostra, la segona nostra i després ha passat el que passa, no passa res, passa absolutament tot bé. Bona vesprada, benvinguts a tots a aquesta jornada. A aquesta tertúlia on anem a parlar de falles, que és el que crec que ens agrada més a tots, els que estem així presents. Anem a parlar de falla, anem a parlar de monument, d'art i de lo més important de la nostra festa, que encara que és molt gran i abarca, com sabeu, molts aspectes, molts sectors, com pot ser la indumentària, la pirotècnia, la música, tota la faceta literària que té la nostra festa, sense dubte la falla, el monument i el treball dels nostres artistes és el més important, no? Ja que sense falla no tindríem la nostra festa. Això pot parecer una obvietat, però donat pel que podeu observar en diferents ciutats falleres i la importància que es dona en moltes ocasions a aquestes vessants de la festa que he nomenat, que jo no dic, evidentment, que siguin importants, ho són, però cada volta hi hauria que estar un poc més pendents del que és la falla i dels nostres artistes. En primer lloc, i abans de presentar a qui m'acompanya en aquesta taula, de sobreconeguts per tots vosaltres, vull agrair a la Junta Local de Dénia l'organització d'aquestes jornades culturals. I per què? Perquè és molt important, és a dir, últimament s'està parlant molt de que la nostra festa, les nostres falles, totes, absolutament totes les que s'emplanten a totes les ciutats falleres, que sigui a la nostra terra o fora de la mateixa, volem que siguin declarades Patrimoni Immaterial Cultural de la Humanitat per la UNESCO. S'ha començat a treballar ara, probablement en un parell d'anys tindrem respostes, un procés prou llarg, però aquestes iniciatives, aquestes jornades culturals d'apropar el nostre bon fer com a fallers, el nostre desinterès de la festa, de la nostra millor festa, de que la mateixa sigui la nostra expressió com a poble, la nostra expressió de la nostra cultura, i apropar-la a través d'aquestes xerrades, de les exposicions, a través de diferents actes, apropar-la a la gent, al poble, siga faller o no, és un requisit fonamental si volem aconseguir aquest reconeixement internacional. Per tant, el meu agraïment a la Junta Local de Dénia, als fallers de Dénia i animar a que no es queden les primeres jornades, sinó que tots els anys tinguem més jornades culturals. En tot això no m'enrotllo més, perquè a més tot el que puc parlar. Ara vaig a presentar ja els nostres amics, anem a parlar de falles, ho he dit al principi, i de noves tecnologies a l'hora de fer falla. Però donat que avui és dia 19 de març, és a dir, queden 2 mesos exactos per cremar les nostres falles, coneguem en un principi com van els treballs dels artistes que tenim així i de les falles que van a plantar, bé siga a València o bé siga a totes les ciutats falleres de la nostra comunitat. A més tenim dos artistes que a més estan en el que és València, la mateixa secció, el que és la secció especial per medicina, no m'han enganyat, com és José Sánchez i Pere Baena. José Sánchez, molt bona vesprada, sobreconegut, artista faller, enguany planta el de València a la plaça del Pilar, al Cira a l'Andia, al Cira a l'Andia, a la Plaça Major, Pere Barenas, que estarà a la Falla Cuba i de la Razotín, secció especial de València. Ahí diré yo un poquet, no es una falla de José, pero es una falla. O sea, no falla de Cuba, entonces no. I tenim també Alejandro Santa Eulàlia, que enguany Junta Vicent Llàcer, entre d'altres, fan la falla de la plaça de l'Ajuntament de València, la falla municipal, i Néstor Gonzalo Condaldea, que milita la secció primera de València i que és una falla molt recomanable de visitar, i evidentment la de José i la de Pere. Parlem això en un principi de com van aquests treballs a 2 mesos de la plantada, mes i mig. Jo no vull posar-vos nerviós, però bueno, té un mes i mig, no?, perquè comencen les tasques de planta. Comencem per José. Bueno, bona nit. En primer lloc, saludar a tota la
Bueno, eso es perfecte, no? O sigui, no tenim molt. De moment no. I esa paraula, ¿no? Que sempre sorgís en estos días. Espere. Contamos-ho. ¿Por qué dice proyecto Floreal de la Falla Cuba? Bueno, jo també volia saludar a la gent de Dénia, els que han sigut els meus clients i amics de la Falla Diana, Saladar, París Pedrera, el Oeste, i bueno, i dir-vos que estic un poc en falta també d'estar així, una secció especial que ja està treballant a 3 anys, he molts anys en la Falla Diana, i bueno, ha sigut un plaer per mi vindre i dir-vos que bueno, allà estem treballant en la Falla Cuba, també acabant de muntar ja les últimes peces i bueno, acabant de maciar, pintar, el que es va fer en aquestes fetges i queden 50 dies, 50 nits també i bueno, pense que a lo que també gent no hi haurà cap problema per a treballar i acabar i tenir una sobretot, però el més important que és que l'abordatge per a poder desenvolupar la nostra feina en el carrer com cal i no patir i que la gent també de la planta i restaurants. Menegis. Sí, todo bueno. Frank Capullo, que donen pel cul. Disculpa realmente porque han una compañera, ¿no? Y bueno, pues yo lo mismo que mi compañero, pues soy el 50% de los trabajos que vamos a plantar este año, pues debería estar aquí Vicente, que bueno, pues nos repartimos y luego yo y se queda en taller. Y bien, estamos pues en el mismo punto también, pues acabando y algo más que vosotros, lo veo muy sobrado, pero no, muy bien, acabando y ahí estamos. També te falles només tecnologies, no digues el micro, Alejandro, perquè bueno, aprofitem un poquet i anem a parlar del que és la Falla Municipal de València, però anem a parlar del que bueno, sí que tracta un poquet l'evolució a l'hora de fer el falla, de com se feia abans i com se fa actualment, no? O sigui, quan anem a l'Ajuntament no, i tenim la volta de la falla, doncs anem a veure tots els canvis no, que han anat hi ha hagut als tallers i que, bueno, pues, que anem a parlar en esta tertulia. Que ahí queda prou expresat, ¿no? La falla de l'Estat. Sí, la verdad es que lo que se pretende este año en el Ayuntamiento de Valencia es, pues eso, precisamente, que es la evolución técnica de los talleres, un poco de clave de humor, pero también va a haber una cartelería que va a explicar pues más en serio, ¿no? Desde los parots y la historieta belleta y los principios de los orígenes de las fallas, pues hasta la evolución técnica dentro de los talleres, desde un punto de vista que bueno, pues para la gente de la calle no es, para nosotros sí, porque estamos muy metidos en los talleres, pero para la gente de la calle pues es como desconocido, ¿no? Y bueno, pues allí sí que se va a explicar realmente pues un poco el motivo de esa tertulia, ¿no? De cómo fue evolucionando y cómo llegamos a las técnicas que estamos ya entrando ahora, que la verdad que son técnicas que bueno, que yo pienso que hace unos cuantos años pues nadie se podría llegar a imaginar que pues habría robots haciendo fallas y que estaríamos digitalizando e incluso modelando en 3D y pues, aparte de eso, de las nuevas tecnologías, además explicar que son las nuevas tecnologías cuando arribes a un taller de falla, com ha canviat la història de fer com se feia falla, com se fa ara actualment. Es parla de avantatges i inconvenients n'hi ha, no? Jo sí. La veritat és que jo crec que avui en dia pensar treballar en una falla com se feia fa 20 anys crec que és inviable. Hi ha molta gent que es queixa del fum, que la crema no té l'encant que tenia fa uns anys, però realment si tinguérem que els monuments acabats en el carrer com abans es feien, jo crec que menguarien en tot. Avui en dia se veuen falles més voluminoses, més risc. Després la crema és un poc de l'encant, però sí que ho té els 3 dies de falles que es tenen monuments més grans, perquè si el sur permitix, doncs se poden fer els monuments més grans a l'hora d'armazonar, que si veiem falles d'especial de fa 15 anys i veiem unes falles d'especial que s'estan fent avui en dia a València, o sigui, no tenen res a veure. Tu ara mires un remat de fa 15 anys d'una falla especial i estic segur que ninguna falla d'ací de Dénia no voldria qualsevol falla avui en dia. Perquè diuen això també no ho deia, això tan recte, que se fan animalades, que no sé si va en benefici dels artistes o no, perquè això passa igual que quan el grafau
pues és bo per a totes les faenes, perquè nosaltres hem evolucionat en el treball del taller, un dia de José en les grafadores, en les mateixes pistoles de picat, que abans, antigament, picant tot aquell cell, pues, el que vull dir és que hem evolucionat tratant de beneficiar el que és el moment, perquè ara, com ha dit, José se fan les falles molt més grans perquè el suro blanc es presta a poder fer grans volums i abans tenien que fer els armasos de vareta, col·locar fang, modelar-lo, vaciar més allà, bueno, després tenien que romplir i montar-lo taquejant en tacos, primer en mà, en clauets, després en grafadores. Ha canviat moltíssim. José i jo hem tingut la sort, la desgràcia de fa 30 anys que estem en l'ofici, han viscut des dels primers modes que fem en fang, els ninots, aquells carafats que fem de vareta i després es foraven de paper, i per a col·locar-los en directe, perquè com resultava molt pesat el fer-los el molde, perquè eren ja peces un poc més grans, ja dic que fa 30 anys se treballava d'una manera quasi prehistòrica, no? Lo que sí que és veure és que, bueno, ara està evolucionant el tema de la digitalització, que, bueno, imagina que ara Alejandro, que serà antes en la matèria, us ho explicarà, però estem aconseguint que les falles tinguen un volum i tinguen un risc, com ha dit José, que no era impensable abans, no se podien suportar grans estructures de fusta i cartó, com ara poden suportar les estructures que van en moltes de suro blanc. A tot això, pues, ha resultat beneficiat l'artista en quant a comunitat de la faena, perquè la veritat és que hem traslladat aquest avanç tecnològic per a que les falles no patisquen econòmicament parlant de no pujar els pressupostos, estem aconseguint mantenir el volum que avui en dia, treballant conforme treballant abans no podríem fer les falles que estem fent, més tinguent en compte que hi ha falles, la majoria que diuen de les falles de primera, segona secció, que estan manejant-se en uns pressupostos de fa 20 o 25 anys, estan costant el mateix i a les falles es costa molt de treure els diners i nosaltres artistes no podem demanar més del que n'hi ha, tenim que conformar-nos en el pressupost que n'hi ha i poder dir màxim partit als diners. Com ho fem? Pues, intentant aplicar les noves tecnologies, les noves màquines, la maquinària, les grafadores, les pistoles i treballant un poc més d'hores. Simplement dir-vos que l'evolució crec que és el benefici de tots i n'hi ha que estar a l'última sempre per a poder avançar en les falles. Encara que jo particularment soc un artista que encara li fer els esbarços en aquarela, però bueno, tot això és qüestió d'anar evolucionant poquet a poquet i treure el millor de la tecnologia en benefici de la falla. Bueno, pues también igual que ellos, pues nosotros pertenecemos un poco a la generación que es como lo del euro, ¿no? Hemos vivido un poquito la presenta que el euro. O sea, estamos... Mira que el euro no está muy veada, Bueno, voy a ver tu comentario. Vale. No, en fin, que quiero decir que, bueno, pues todos hemos puesto barros, sabemos lo que costaba aquello. Yo, bueno, pues vengo de una familia que todos sabéis que está haciendo fallas y os conocéis un poco todo el proceso este. De hecho, intervenía activamente en todo el proceso de cambio. Y la verdad es que es verdad lo que tú estás comentando antes. Ya recuerdo las fallas de la jornada que tiene mi padre, que para mí eran maravillosas, estupendas y enormes. Y probablemente si pusiéramos al lado una foto de las fallas que se ponen ahora en la misma plaza, y una jornada como Pilar, como cualquier otra plaza, comparativamente las fallas son mucho más grandes. Y quiero decir, bueno, pues ¿en qué ha ganado? Pues ha ganado la fiesta en vistosidad, justamente. Las fallas son más llamativas, al final se nos reclama un poco de esta fiesta, ¿no? Los artistas, yo creo que los artistas somos así, de la grabadora, que esto no queda igual, porque al final
luego sí que es cierto que ya sé que las temporadas estarán significadas toda esta historia, ¿no? Pero bueno, al final, si no hubiera premios, a lo mejor valoraríamos en cosas, pero habiendo premios es un momento de información grande, los demás tienen eso es así. Yo estoy completamente d'acord. O sigui, no hi ha premi, pues lo que yo digo, al final va a haver una temporada que es va a pegar entre batalla con la chica. Vale. La hizo más grande y la talla económica. Y eso que es batalla con la chica. No, pero es de cartón. Si el cartón ya no se puede ni gastar. La batalla de es un absurdo, el tema no lo digo. O sea, nosotros en el cartón hemos llegado a ver esa tropa de esto. Ni el cartón es lo que era. Efectivamente, el otro, bueno, pues en fin, Entonces, lo del tema de la falla con la chica, o sea, era una falla desde antes, meterse en cantores, moldes y tal. O sea, que hi ha gent que jo ho entenc, que siguen amants d'aquest tipus de modelat, que se feia antes en fang, és evident que una talla en fang no pot ser mai en la vida com una talla en suro. És un tot més capitets, més grandets, que resta. Però és que la gent mos ha arrastrat realment a fer això, o sigui, a treballar el corxo. I és el mateix que avui en dia, jo tengo un ordenador en casa i ho fa tot per l'ordenador, d'estudiar, escriure, o sigui, imagineu-se tot que fora a mà, escriure a mà i... Claro, és que tot evoluciona i nosaltres hem evolucionat i la sort és que hem evolucionat perquè ell s'ha quedat darrere i el que s'ha quedat darrere jo he volgut evolucionar i això al final ha tingut tan cara taller, perquè la corrent mos ha portat ahí i la gent que vol són premis i vol la falla més gran que ninguna i l'únic que es pot donar. Montó, és el mucho. Aparte hay una cosa muy curiosa que así normalmente en todos los campos, cuando una evolución no es lógica, no es correcta, no es procesa, no me levanto a tomar eso de la cabeza, que ya puedo estar vamos, supongamos al camino del corcho y al camino de tiene unas grandes ventajas que yo, vamos, no es lo mismo, o sea, el hecho de digitalizar, ¿vale? Y eso lo sabemos todos, te permite que una maqueta que se trabaja muy bien en una maqueta, a nivel de proporción, a nivel de calidad, a nivel de cuando la llevas a un tamaño superior, pues eso de cartón normalmente te puede pasar de todo, con la figura, y de esta manera no, de esta manera pues la calidad que tiene la maqueta sí que se transmite luego. O sea que incluso diría que se ha ganado en cuanto a calidad, como autor pienso que se ha ganado incluso en la calidad de la pieza. Yo me refería a lo que mucha gente que quiere ver esas figuras de antes que eran caritas ya pues son mes en caricatura, pero trabajarse en el Sobre todo las figuras de abajo, las figuras de los bajos sí se notan. pero que en realidad yo no sé si podría trabajar como se trabajaba hasta 15 años en la gente y Hombre, que me refiero a que vosotros lo haríais. pues no sé, igual cuando yo sí. Algo que voy a corcho. Aquí estamos nosotros para el sur, Jo el que vull dir també és que no penseu que en el suro blanc se fan les falles soles. Tot té el seu procés i el suro blanc també costa de modelar, d'armazonar. L'únic que passa és que és un material més còmode que el fang, l'escaiola i tot el que treballàvem antes. Però no deixa de ser una feina igualment artística. En comptes de modelar el fang, el que fem és esculpir, és tallar el suro, però també té la seva dificultat, no? I partir de la base que per molt que s'evolucioni, una cosa que també vull aclarir, per molt que n'hi hagi robots, per molt que n'hi hagi màquines que poden accelerar el procés, si la primera maqueta, o sigui, si el que és el patró que anem a reproduir no està ben fet, no hi ha un artista que ho ha fet bé i ha tret aquesta gràcia i aquesta caricatura, que el que després en la falla gran se va veure, per molt de robot, com ha dit abans que n'hi ha, no se trau una bona falla. O sigui que la frontera no és... Ja dic Alejandro és l'especialista en la informàtica, en la digitalització i bueno, de fet està treballant en aquests temes. Nosaltres, quan José i jo, encara que tenim màquina de corte que ens permetís muntar els volums de les figures,
de Suro no tenim aquest robot com d'Alejandro per a poder-ho reproduir, simplement a subcontratar-ho a altres empreses, no? El que vull dir-vos és que és molt important i és fundamental aquesta maqueta, aquesta primera maqueta, que crec que és la falla, que tinga gràcia, que estigui ben feta, per a que després el robot o la màquina que siga pugui reproduir. Vamos a fer un poquet més, no?, del tema del robot i la digitalització. I que siga Alejandro el que ens comenti un poquet com ha canviat des de la forma de treballar, la fisonomía del taller. Bueno, yo creo que ya llevamos bastante tiempo con esto. Creo que casi todo el mundo que pueda hacer una idea o sabe ya cómo funciona esto, pero básicamente las formas de trabajar pues pasan por hacer una maqueta, como bien está diciendo Pérez, y esa maqueta, si la maqueta es muy buena, pues la falla será muy buena, si la maqueta es floja, la falla será floja, porque al final lo que vamos a hacer es construir lo mismo pero los agujeros grandes. Básicamente lo que se hace es en una maqueta, en principio una maqueta física, se escanea en 3D y una vez tienes la maqueta escaneada en 3D pues vas a hacer una malla dentro del ordenador y a partir de ahí pues ya la escalamos y tenemos dos procesos. Uno es el que estaba comentando antes, también es el tema de la máquina de corte, que es la máquina de CNC, y básicamente esto lo que hace son rodajas, pues como si fuera una PUD de esto de 3D que vendemos aquí. Y se queda escalonado y luego pues, directamente entra en su función y trabaja a mano. Y luego está el otro proceso que es un robot, es un centro de mecanizado y es un robot pues, como estos que hay, los robots que sueltan en las cadenas de montaje de los coches o algo así, pero que la punta pues, tiene una presa y lo que hacen es pues, directamente se le ponen una pieza de concho para que mecanice y lo saque modelado, que no, tampoco lo saca modelado al 100%, si es cierto, porque bueno, pues serían piezas demasiado caras, tendría demasiado tiempo el robot, que si lo puedo hacer, pero bueno, se hace siempre a un, yo te diría que un 80% más o menos, y luego claro, siempre tiene que entrar en el punto para rematar las piezas. Y básicamente eso es el sistema. A ver, ya, todo esto tiene mucha complejidad, porque claro, tienes que conocer un software muy específico, tiene sus pegas y, bueno, y los robots pues son robots y como todas las máquinas de vez en cuando también pues le da la gana y se para y se para. Y ya te buscarás la vida, ya vas a Barcelona, pero vamos, en principio sí que es un avance muy grande a nivel de precisión, sobre todo de precisión de mover grandes volúmenes, incluso todo lo hemos notado también a la hora de hacer las piezas, porque claro, mecánicas están las puntas de las piezas y luego pues a la hora de montar también pues, nos facilita mucho el ensamblaje. Y bueno, no sé, no ha dudado. He venido a hablar de mi libro. Sí, ara vam fer una tertuliana, sí? Més o menys, o sigui, qualsevol pregunta que vulgueu fer als nostres convidats, esperem que feu preguntes de tot el que estem trobant, però evidentment pues, el robot pues, ha canviat la forma de... Fran, se te acaba la batería. Eso está tan, no sé qué, el Tom Padre, ¿no? Con pantallas, ¿no? Como siempre... Pues padre, que hubiera tenido ese robot en su época, no habría hecho la falla más grande. No, pues hombre, padre, pues imagínate, padre, cualquier generación pues alucina, ¿no? Con eso. Mi padre es un tío que la verdad que se ha puesto muy al día, ¿no? ¿Sabes? Ahora ya está modelando directamente con un ordenador y madre, claro, pues todavía no toca completamente. Pero bueno, es una excepción. Creo que realmente pues, la gente de esa generación lo ha hecho con una barbaridad. Claro, son herramientas, pues ya no los investigadores, ¿no? Sino que ni siquiera se podrían imaginar que eso podría llegar al mundo de las fallas. Que realmente llega un poco por carambola, ¿no? Por carambola y por la inquietud de unos cuantos pues, que nos movimos pues, para que eso fuera así. Y luego se tiene bueno, pues, generalizado y ahora, como decía antes, pues, hay empresas que se dedican a esto y una cosa extendida. José. No, yo, vamos, si llevo habitantes, es decir, a mí me lleven al corcho y me cambio de oficio. O sea, es que no sé si has tingut a cada jove, però n'hi ha molta gent que si la quan
Bona nit. Jo què sé. Yo no sé si así no habrá algún que esté en contra de lo de Arturo Frank, que ahora te quedas a callar conforme el tema de lo de los países. Però fa una cosa de ser militant, que la gent de la reacció se percebe que les parts de... No sé, Si penses que passa la càmera. Però pues un robot en l'economia o què? Perquè talles tens... Yo la verdad es que disfruto de agarrar 4 placas de suelo y tallarles y montarles a la manera, ¿no? Tal vez no ha sido el más conservador de que estén así en la tabla, ¿no? La verdad es que lo que estaba comentando José, que no sé si la tengo antes, lo de la cola de conill. La cola de conill se gastava fa 30 anys o 25 anys, però és que se gastava fa 800 anys. I fa 1000 anys també se gastava la cola de conill. El que vull dir-vos és que en 30 anys no evolucionaran més que en 7 o 8 sigles o 10 segles, no? Jo ja dic, soc partidari de no perdre la creativitat artística, però bé, la maqueta és el que en aquest cas importa, la maqueta és el que s'ha de reproduir en gran, és diguem, l'essència, la idea de la falla. Després com se fa, si se fa en un robot, o se fa com està fent jo aquests últims anys, bueno, fa 4 anys o 5, perdó, que ho feien a mà, que tallaven la maqueta, la dibuixaven en el paper milimetral, després la passaven a sala, bueno, han sigut una sèrie de tècniques manuals que després s'han aplicat a la digitalització, a robots. No sé, jo crec que l'evolució és bona, passa que cada artista té un pensament, no? Jo a vegades som més de crear més en les mans que en un robot. Però bé, jo penso també que quan tinc que amoldar-me les circumstàncies, per exemple, enguany que s'hi fet un cap que té 11 metres d'altura i una plària també d'un perímetre de 11 metres, per això és impensable fer-ho a mà. He tingut de recurrir a subcontratar-ho i que una vegada feta la maqueta un robot ho faig en gran, perquè jo la veritat és que cada que el taller de gran me veia un poc incapacitat de montar aquest volum sense que se deformara alguna cosa, perquè quan se fan les coses manuals és normal que les coses la mà de l'home te falli, sin embargo una màquina és més precisa. Ja dic, soc el més conservador de la taula, però quan hi ha que recurrir a fer coses en el robot, pues soc el primer que pensa en arribar al puesto de la manera més perfecta possible. I si hi ha que anar davant en la tecnologia, pues avant. Claro, però tu ho has dit, no? Per exemple, pues en el projecte estàs en aquest fantàstic projecte de Cuba, també de Pilar, també de Pilar, i aquest fantàstic projecte de Cuba, aquest floreal, aquestes noves tecnologies seria impossible, no? Fer-ho. No. No seria impossible? No. Seria possible? Ahí está. La verdad es que el proyecto que digo Alejandro sería posible hacerlo, pero cuando de fer 8 falles tendría que fer unas 2. O sea que serían molt més costós. Sí, lo que estem dient és que les noves tecnologies lo que ajuden és a adelantar la faena i a ser d'alguna manera més ràpids treballant. No vol dir que tinguin més o menys mèrit. Jo ja dic particularment, m'agrada més agarrar 4 trossos de suro i muntar un ninot, que no portar-li una maqueta a un robot i que me'l vaig. Perquè jo me sent millor fer-lo en directe que ho faig una màquina. Però si tinc que fer 100 ninots, pues, que vingui la màquina i m'ajuda un poc, no? O sigui que tot se pot fer d'aquesta vida i de fet, el més curiós de tot és que, i Alejandro ho pot corroborar, és que la tecnologia que s'ha aplicat en la digitalització i les màquines i els robots tot ve rodat, no? Des de les primeres drogues que se feien de fusta que venien de l'aerodinàmica dels avions o de les costells màgiques dels barcos, vosaltres sabeu que els barcos, per fer la forma que tenen, doncs porten unes costelles i després la maleta va doblant-se perquè faci aquesta línia aerodinàmica. Doncs en la falla va el mateix. Quan volien fer un vol tenien que fer un sadote de fusta i després posar altres fustes al contrari i aconseguien la forma. Tot ve d'un procés manual que s'ha tecnològicament modernitzat.
hecho, vamos, el tema de sacar puntos y seccionar, eso en el bachillerato ya lo utilizaban, o sea, quiero decirte que no es una cosa nueva, y realmente es que seguimos haciendo lo mismo, pero al final es un poco en el hilo de lo que estabas diciendo antes. Bueno, pues si siguiéramos esa dinámica, cortemos las maderas con un serrucho. ¿Sabes lo que te quiero decir? Al final, la máquina sola no hace nada, o sea, tiene que haber un artista detrás. La diferencia es que antes la maqueta no importaba un pepino, antes la maqueta simplemente era unos pegotes de plastilina pues, para explicarle al taller lo que ibas a hacer. Y un poco para tomar 4 medidas generales. Ahora mismo pues se ha concentrado el interés, porque claro, realmente ahí está metiendo la matriz de lo que va a ser luego. Y es un poco como lo que estabas comentando de la cabeza. ¿Se podría hacer la cabeza? No, bueno, naturalmente se han hecho barbaridades y no había robots. ¿Sabes? Son aquí las casas de Italia, por ejemplo, ¿no? O la Estatua de la Libertad, si quieres que te diga, ¿no? O sea, hay cosas enormes que se han hecho, sí, pero ¿cuánto costaría? Al final es un sinsentido, porque el producto sería el mismo y te habría costado pues mucho más tiempo, mucho más dinero, mucho más de todo. Pero que el concepto de que el robot hace la falla, no, o sea, el óleo no pinta los cuadros, o sea, si no tuviera óleo se habría pintado, y si hubiera tenido Photoshop, seguramente, ¿verdad? Que tuviera utilizado Photoshop, seguro, ¿sabes? O sea, es así. Simplemente son cosas que te hacen la vida más cómoda, yo no sé, por ejemplo. La verdad que es un adelanto muy grande, muy interesante. Y que además para procesos y la más calidad de los artistas sigue estando exactamente detrás. Me pregunta que me dice que cuando compras una figura de los robots ya está pintada. No, tiene que tener el escultor antes y después. Realmente el robot te facilita un trabajo. A mí me olvide, no, es que yo para los padres sin el robot les puedo hacer como motivar, digo, ¿verdad? Pero el tema del robot es que hay mucho trabajo. Antes de vender hay mucho trabajo invertido. Porque bueno, las maquetas, todos sabemos, hay una cantidad de horas para hacer las maquetas, de proceso de digitalizar, y antes de que entre una pieza de corcho en el robot, pues hay una inversión muy grande de horas de trabajo. Yo diría que a lo mejor está hecho el 60% del trabajo antes de empezar. Pero eso no quiere decir que el robot de repente, por generación espontánea, te saca un remate de falla. Eso significa que el remate de falla ya viene trabajado y viene preparado para que esa máquina, pues la máquina hay que decirle lo que quiere hacer. De patat i de veritat, bueno, si pensem que són avantatges, també podrien tenir algun inconvenient, no? Aquestes són les tecnologies en general, no? Aplicades, no inconvenients, no? D'algun desavantatge. Abans Pere ha comentat el tema de la creativitat de l'artista. Tu penses que segur afecta a la creativitat de l'artista respecte a aquestes tecnologies? No, yo aclarando es que la creatividad está en la maqueta. Pues yo a volgut expressar un sentiment particular de que me troben més a gust fer tuninat en 4 trossos de sulo que no porto un robot. És una visió molt particular de les coses. Lo que també he dit és que no seria possible adelantar lo que estem adelantant per les noves tecnologies si no tinguérem la màquina de corte o el robot. No deixa de ser un adelanto, no, però això no vol dir que jo disfrute més de la meva. Però no tenen cap desavantatge aquestes noves tecnologies, no sé. Jo l'únic que pensé que ja fa uns quants anys enrere podríem ser primer artistes i després empresaris. Avui tenim que ser empresaris primer i després artistes, conforme funciona tot. Antes, las falles son la activa. No, yo quiero la cocinera y lo pagaré. Pues aparte, no, me iba, pero yo que pago los trabajos en Bonet. O sea, que todo evoluciona y son o tenéis que ser empresaris que artistes. Antiguament sí que podia ser un artista i... ¿Has pagado el plus este mes? Sí, És que pagui la llum jo ara, ho arreglo del tot. Pagui la llum. La mascleta, n'hi havia mascleta. Sí. ¿Qué permiso para la mascleta? Battery. A mi em fa mal el braç. Molta mal el braç, aquí el sobaco. I Fran, anem a llevar-te el zoom així. Ai. Fa mal el sobaco. Hem estat pensant, a partir d'ara és només àudio. Estar un poquito diferente. Las plantes y la semana